El temporal no dona treva a les pitiuses. Els cops de vent, que han superat els 70 km per hora, han provocat nombrosos incidents a Eivissa. La platja de Talamanca ha desaparegut sota l'aigua i fins a una dotzena d'arbres han caigut a la plaça del Parc de la Vila, actualment en obres. La inestabilitat meteorològica continuarà demà. Bon vespre. Satisfacció a les Illes per la decisió de Foment d'aturar l'eliminació del descompte de resident per a grups. La modificació de les bonificacions que havia d'entrar en vigor el dia 1 de gener ha quedat paralitzada i de moment es continuarà aplicant el descompte del 50% a tots els residents. Aviació Civil ha anunciat que es crearà un grup de treball per analitzar com posar fi al frau en aquestes subvencions. Hi ha més notícies que vos resumim a continuació en titulars. Començam. Biel Company rep el suport de Gabriel Canyelles per liderar el Partit Popular. L'expresident del PP ha dit avui que confia que hi hagi una candidatura única en vista al Congrés Regional i ha dit de Company que és el millor. Ha estat l'acte de presa de possessió de Martí Sansaloni com a nou batle de Petra. L'exconseller de Salut assoleix la batlia en compliment de l'acord de govern amb el PIB. Txelo Huertas i Montse Seijas volen que s'anul·lin les mesures cautelars de suspensió i demanen la restitució de la condició plena de militants de Podem. Ambdues varen formalitzar ahir la presentació del recurs contra la decisió del partit. El sector crític de Podem ha presentat avui l'anomenat Manifest de Sineu, en què demanen més transparència, participació i democràcia. I Estellancs ja té refugi. S'acomoda en Vidal, amb una capacitat de 22 persones, es podrà llogar sense a partir del mes que ve per 240 euros la nit. Feia més d'una dècada que els excursionistes reclamaven l'obertura d'aquest alberg, l'únic que hi ha en el tram d'Andratx, a Deià. I d'Alacant ens arriben unes imatges terribles, vos avisant que el que veureu a continuació pot ferir la vostra sensibilitat. ¿Qué hace? ¡No se meta en el coche! ¡Madre mía! Aquest home ha mort avui arrossegat per la força de l'aigua quan intentava accedir al seu vehicle. L'incident ha estat enregistrat per una veïnada que l'alertava del risc.